Hola, amants de l'art digital! Com ja hem vist en vídeos anteriors, el NetArt utilitza totes les funcionalitats d'internet, la web, el correu electrònic, el chat, presentant obres, les qüestions relacionals i col·laboratives de les quals sacsegen les relacions entre art i societat i qüestionen el concepte d'art tradicional. La xarxa internet s'utilitza tant com a taller en línia com a espai expositiu, és a dir, com a espai de creació, de comunicació i d'implementació de la pràctica artística. Les obres resultants són, doncs, projectes multiformes, entorns navegables, programes executables, formes alterables, que de vegades arriben fins i tot a incloure una possibilitat de fer aportacions o de transformar el material artístic inicial. És a dir, l'entorn que constitueix internet transforma conjuntament els processos de definició d'una activitat o d'una obra com a artística, així com les maneres en què els creadors hi configuren i afirmen la seva identitat com a artistes. Què és una obra d'art a internet i què és ser artista a internet? Intentem respondre a aquestes qüestions descrivint l'etnografia d'un projecte desenvolupat en la interfície d'internet i els mons de l'art contemporani, Muixet. Muixet es presenta a la xarxa com un avatar inspirat en la pel·lícula homònima de Robert Bresson del 1967, que és, en si mateixa, una adaptació cinematogràfica de la novel·la de George Bernanos, autoreproduint així, des del 1996, els capricis i la personalitat d'una adolescent holandesa enfrontada als perills del suïcidi i la pornografia pedòfila. Muixet, una noia artista de 13 anys que viu a Amsterdam, acull l'internauta i l'introdueix en un món insòlid, desconcertant i poètic. El mateix nom de Muixet, Mosqueta, dona lloc a jocs visuals com la petita mosca que es passeja per la pantalla. Menús sorprenents, no convencionals, enllaços amagats i una estructura en bucles on és fàcil perdre-s'hi fan que aquesta sigui una web captivadora. Muixet és un exemple paradigmàtic de webitat. Com Muixet, nombrosos projectes NetArt han adoptat la forma d'una història en evolució propera a un diari personal i íntim, però ara editorialitzat, disponible per veure i experimentar gairebé directament a la xarxa, seguint la lògica d'un diari personal que posa de manifest, amb un to provocador, els límits entre la vida artística i la vida privada. Muixet utilitza l'escriptura, el so i el que és visual amb molt humor i perspicàcia. El seu caràcter hipermèdia no caracteritza de cap manera la seva identitat. Tot està aquí construït per a la interactivitat i al seu voltant. Més enllà de la seva estètica deliberadament kitsch, contrastada per una successió d'imatges i sons cada cop més obscurs i més inquietants, una primera especificitat i una font important de Muixet rau en l'establiment d'un intercanvi personalitzat dirigit a construir i mantenir, lluny de qualsevol mediació externa, una relació gairebé romàntica amb el públic. En aquest sentit, l'experiència de Muixet permet a l'internauta i al sociòleg entreveure i entendre com el NetArt aconsegueix crear una relació estreta i íntima entre un dispositiu interactiu i la persona que el consulta. La problematització dels vincles entre ficció i realitat, la invenció d'un personatge virtual i la qüestió de la identitat artística constitueixen els temes predilectes de Muixet. L'obra adopta l'aparença d'una pàgina personal com n'hi ha moltes a internet, però no es tracta de fer-se veure, tot i que proposa a l'interactor descobrir el seu univers al llarg de diferents títols. Tota la reflexió de Muixet convergeix en el problema de la identitat a internet.
Qui som? Qui trobem? Quin tipus de relació desenvoluparem amb l'altre? Quina identitat adoptem? Vet aquí algunes qüestions que Muixet evidencia. El meu personatge, va dir en una entrevista el 2001, no hi és per ser contemplat. Se situa just al cor del flux d'informació i modifica aquesta circulació. Està a disposició del públic que l'utilitzi i li doni vida. L'estratègia artística implementada consisteix a jugar amb el caràcter performatiu del llenguatge per despertar la implicació i l'acció del públic. Aquesta estratègia es basa, de fet, en un doble procés de seducció del públic i d'adreçament personalitzat que ofereix la possibilitat d'actuar a través de l'enviament de correus electrònics que s'integren a l'obra i constitueixen un marc d'intercanvi amb els successius visitants de la web. El repte del sistema rau, doncs, a establir una relació personalitzada amb cada visitant. Ho podem relacionar amb l'obra Being Human, d'Annie Abrams, però Muixet va més lluny perquè no hi ha res d'ella mateixa que es transparenti en cap moment. No es coneix ni el seu veritable nom, ni la seva nacionalitat, ni la seva edat. Serà només una artista? Hi ha l'adreça directa a través del text, és a dir, que qui diu jo és una persona. És una mena d'axioma. De fet, no hi ha cap persona. No hi ha Muixet. Hi ha quelcom que diu jo i que s'adreça a qui diu tu. Això així crea una mena d'il·lusió de personalitat que funciona i crea un cert estat de recepció en l'espectador. La pàgina d'acollida presenta 5 informacions que introdueixen 5 títols al costat dels quals hi figura una fotografia. Muixet es fonamenta en 3 pilars. El primer és una paròdia de les pàgines personals generalment insípides. Segon, s'inscriu en la tradició de l'anonimat, del dubte sobre la identitat, de la confusió entre l'artista i el seu personatge. I tercer, juga amb l'essència i la cultura compartida de la xarxa. Si classifiquem Muixet dins la categoria de webitat, és també perquè es reflecteix la tendència contemporània de correspondre a una web actitud. Les pàgines personals en formen part. Els noms manllevats, els logins, els avatars. Muixet és un producte de la cibercultura. El títol My Share Monsang desenvolupa aquesta problemàtica d'interactivitat comunicacional i tanmateix en subratlla els límits. La pantalla està constituïda per la imatge escanejada de la seva cara i Muixet ens invita a posar la nostra galta contra la seva, a assaborir la seva llengua, a murmurar-li una cançó a l'orella, a endevinar el que s'amaga darrere la seva parpella closa. Digitalitzant la seva cara, la seva boca, el seu ull, és com si ella s'arrambés a la pantalla, darrere el vidre del nostre ordinador, i invita l'internauta a fer el mateix, com si poguessin entrar en contacte. Segons Richard Barbeau, s'han donat 2 tipus de reaccions, pràctiques o simulades. D'una banda, espectadors que han fet realment l'experiència física de l'obra i reaccionen en conseqüència, i diuen és fred, té gust de vidre, o bé d'electricitat estàtica, o de pols. I d'una altra, espectador que explica una experiència projectada i no realitzada. Diuen la teva llengua té gust de pollet, de maduixes, és veritablement silenciós, tan eròtic. En aquest segon cas, ens trobem davant la problemàtica d'internet i del món virtual en general. Tota experiència, encara que simulada, és viscuda com una realitat o, pel cap baix, expressada com a tal. Notem el mateix procediment a Kill My Cat o Mush Morta. En el primer títol, la imatge agressiva d'un gat ocupa la pantalla enriquida pels crits d'atac de l'animal.
Muixet ens ordena de disparar-li i de seguida ens demana perquè l'hem mort amb un to moralitzador i infantil. En el segon, un plat d'aliments ocupa tot l'espai de la pantalla, per damunt del qual vola una mosca, representada amb un requadre on hi ha escrit «Soc jo». Fent-hi clic, l'internauta la mata i, per tant, mata a Muixet, que ens demana per què l'hem morta. Assistim a un desplaçament dels modes de comunicació tant pel que fa a l'emissor com al contingut. A internet som qui desitgem ser i podem construir en cada connexió un nou avatar. L'artista, en aquest cas, s'anomena Muixet, cosa que no sorprèn ningú, té 13 anys i pretén ser artista. Hom imagina fàcilment que els internautes porten també sobrenoms. La identitat dels dos pols comunicatius és falsa. La comunicació és trucada. Som en un univers on ningú és verdader, en què tota comunicació és il·lusòria, on tota experiència és vana. I tanmateix, si ens refiem de les reaccions dels usuaris, direm que són reals. Allò virtual és viscut com el simulacre d'un real, però en cap cas es contradiu formant part d'una altra realitat. El que és virtual no equival al que és fals, sinó a una altra veritat, de manera que el nostre camp de percepció del que pot ser la realitat es desenvolupa. Muixet es mou entre la criatura i la morbidesa, entre el joc de nens i la seriositat. El paroxisme de la paradoxa s'assoleix a Kit de suïcidi, on es proposa enviar a Muixet idees d'objectes per afegir al kit de suïcidi per a nen per regalar pel Nadal. És una joguina molt nova. Diversos elements que permeten fer una cosa similar a matar-se s'agrupen en un petit cofre, podem llegir a la web. I l'artista ens pregunta: quina és la millor manera de suïcidar-se per a un nen menor de 13 anys? Aquesta qüestió ens faria estremir si veritablement fos plantejada per un nen. També és morbós el qüestionari que proposa sobre el film de Robert Bresson, en el qual l'artista s'assimila al personatge, porta el seu nom i aborda temes com la violació, el suïcidi, la mort i la solitud. D'una manera més lleugera, integra la realitat adulta al món de la infantesa amb un penis rayur. La nostra pantalla es veu envaïda per peluixos escanejats que l'artista ha modificat afegint-los ulls, el seu nom, però també atributs sexuals. Un penis a ratlles i una boca suggeridora, trencant violentament amb l'univers compost que esdevé immediatament més greu. Incest, violació, mort, suïcidi, l'univers acolorit i joiós de Muixet és menys descurat que l'imaginat per un nen de 13 anys. Però l'artista desdramatitza la imatge qüestionant-nos sobre els elements agrupats. Us heu adonat dels elements manipulats? Quins? Ens diu. De manera semblant al joc de trobar els errors de les revistes infantils. L'obra de Muixet, tot i que lúdica, ens porta a una realitat tan aviat crua com ingènua. És viscuda pels internautes de manera empírica, assimilant perfectament dos mons oposats, real i virtual, sense que entrin mai en contradicció. Muixet és una mirada crítica i irònica sobre la realitat actual d'allò que és virtual, jugant constantment amb les possibilitats i els límits d'internet.